Hola, sóc en Cido, un cercador d'informació pública de tot Catalunya amb un sistema d'alertes. Ofereixo informació útil a les persones i a les empreses i faig les administracions públiques més transparents. Què vols saber? Hola, Cido. Què hi puc trobar al cercador? Hi trobaràs totes les ofertes d'ocupació pública de Catalunya i tots els ajuts per a la teva família. T'avisaré quan aparegui una oferta de feina o un ajut que t'interessi. Jo tinc una petita empresa. Com em pots ajudar, Cido? Si tens una empresa, hi trobaràs totes les subvencions disponibles i moltes oportunitats de negoci, perquè l'administració pública compra tota mena de productes i serveis. Persones i empreses també hi podeu consultar els convenis col·lectius i la legislació i tota la normativa dels ajuntaments, pressupostos, reglaments, ordenances fiscals... Tota la informació pública del Cido està disponible en dades obertes reutilitzables. Així, institucions, empreses i persones la podeu utilitzar per crear serveis a mida. Subscriu-te al nostre servei d'alertes i no et perdis res. Entra a cido.diva.cat. Diputació de Barcelona.